Doncs enhorabona als finalistes. Moment de nervis, emocions, s'acosta el comiat del dimoni condemnat. Foscor, silenci de sobte, llum i colors il·lumina tothom. Esteu a punt per l'esclat potent del foc de masses i borrons? Ens trobem sota el dimoni, cremant voraçment. I a les banyes, el cor em batega fort, de sobte una llum. Adeu foscor, benvinguda claredat, cremat ja no em fas por. 10 de maig aviat arribarà i la dimonieta rebel sense banyes quedarà. El foc escalfarà a tots els diables que es trobin allà. Els sentits s'omplen i alegren en aquesta nit en què el foc crema els mals esperits i l'ànima es calma a la vora de la mar. M'agrada la màgia que hi ha a la cremada del dimoni. Em recorda quan era petita i els desitjos es complien si es cremaven. La tradicional nit catalana entre el bé i el mal s'acaba en una pluja de color, al cel en la cremada del dimoni.